Senyora Arrimadas, bona nit. Hola, bona nit. Senyora Arrimadas, si la majoria absoluta dels catalans voten opcions independentistes, quin valor té això per Ciutadans? Bueno, nosaltres treballem cada dia perquè guanyi una opció política que respecti a totes les sensibilitats polítiques i que vulgui governar per a tothom, que és el nostre lema i és el que venim fent doncs, aquests anys. Jo no surto a perdre el partit, no penso que guanyarà l'opció de separar-nos de Catalunya de la resta d'Espanya i treballo cada dia per guanyar doncs, aquestes eleccions i, a més, si mirem totes les enquestes, estem molt a prop d'aconseguir-ho. Senyora Arrimadas, vostès s'alimenten, en certa manera, amb vots també d'electors que voten al Partit Popular. Com poden marcar la diferència davant d'aquests electors perquè sàpiguen votar una cosa o l'altra? Bueno, qualsevol persona que s'hagi mirat els estudis d'opinió sap que a nosaltres ens votarà molta gent que no ha votat mai, que va de l'abstenció, que som el partit que més gent ha tret de l'abstenció a les darreres eleccions. Ens vota gent que abans votava Convergència i Unió, també el Partit Popular i també el Partit Socialista. Jo crec que nosaltres som l'única alternativa a Catalunya que vol garantir la unió dels catalans entre si i dels catalans amb la resta d'espanyols i amb la resta d'europeus, però també que lluita contra la corrupció. Jo crec que el proper 27 de setembre no només estem parlant d'unió amb la resta d'Espanya i la resta d'Europa, també estem parlant de lluita contra la corrupció. Hi ha partits que parlen molt d'unió, però que de regeneració democràtica no en poden parlar gaire perquè la tenen a casa seva. No? Jo crec que nosaltres som el partit que ni intentem tapar el debat de la unió amb la regeneració, com fa Podemos, Iniciativa, que han triat un candidat independentista, ni farem com el Partit Popular de parlar molt d'unitat d'Espanya, però després de lluitar contra la corrupció, de generar ocupació, de reformar l'administració pública, no en parlen. Jo crec que nosaltres som aquest partit que defensa una nova Catalunya per a tothom, una nova Catalunya amb les mans netes i una Catalunya sense bàndols. Senyora Arrimadas, moltes gràcies, que els vagi molt bé aquesta campanya, que serà força animada, creiem.